Vilanova i la Geltrú ha estat la ciutat que ha acollit avui la jornada en què ha començat a treballar el capítol català de la City Protocol Society, una fundació internacional que promou la transformació digital de les ciutats. El seu capítol català l'integren ajuntaments i diputacions amb el suport de la Generalitat. Darrere la seva feina hi ha el concepte de les ciutats intel·ligents, és a dir, aquelles ciutats que utilitzen totes les possibilitats que ofereix la tecnologia per millorar el seu dia a dia. El capítol català el formen la trentena d'ajuntaments catalans que actualment més treballen en temes d'innovació i desenvolupament tecnològic. La jornada d'avui ha estat el primer contacte que han tingut entre ells i ha servit per plantejar la feina que hauran de desenvolupar a partir d'ara. La tasca se centra sobretot a analitzar les necessitats que tenen les ciutats en matèria tecnològica, pensant en el futur i quin és el seu punt de partida per determinar així els aspectes i les eines tecnològiques que han de millorar. Tot plegat per crear una estratègia de país en la que, a més de caminar cap al disseny de les Smart Cities del futur, permeti a Catalunya ser també un país avançat productor de tecnologia. De fet, aquest és un objectiu que ja es marca al Pla Nacional per al Desenvolupament de la Societat Digital, creat recentment. El que es busca és que siguin les administracions públiques les que prenguin el lideratge a aquesta feina i que comparteixin entre elles les seves experiències i coneixements. Un dels objectius del capítol català també és compartir, compartir i col·laborar. Per tant, totes aquelles experiències d'aquelles ciutats que ho estan fent molt bé, com és també el cas de Vilanova, que se'n puguin aprofitar d'altres ciutats i, per tant, d'alguna manera o altra, que no reinventem la roda i que també aquelles coses que no funcionen tan bé no les repetim, per tant, no repetim els errors. I, en definitiva, poder, d'alguna manera o altra, crear una plataforma de país de gestió de ciutats i del territori. Jo crec que per Vilanova té una dualitat. Per una banda és un reconeixement a molts anys de molt bona feina i d'una ciutat que ha volgut apostar fort per les TIC. Per una altra banda, també, a banda d'aquest reconeixement, també és una gran oportunitat, no? Una oportunitat d'estar al capdavant d'un dels àmbits més importants del que s'anomena el Pacte Nacional per la Societat Digital.